Tarragona 100%. Ricard Lahot. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres farem tertúlia, comentarem l'actualitat tarragonina, especialment l'actualitat política, amb dos companys periodistes. Un ens acompanya aquí a l'estudi, l'Octavi Saumell del Diari de Tarragona. Octavi, bon dia. Hola, bon dia, Ricard. I l'altre company, el saludem telemàticament, és el Jordi Salvat, el director de Torredembarra Actualitat. Jordi, també bon dia. Hola, bon dia. Doncs amb ells dos volem parlar de l'actualitat política, en principi actualitat política, perquè des de fa setmanes a Tarragona estem parlant molt d'una possible ampliació de l'equip de govern, actualment format per Esquerra Republicana i En Comú Podem. En els darrers dies hi ha hagut diferents converses a diferents bandes, entre Esquerra Republicana i Junts per Tarragona d'una banda i Esquerra Republicana i la CUP. Precisament la setmana passada teníem aquí a la portaveu de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, Eva Miguel, i en fi, s'està parlant molt, però no s'acaba de concretar aquesta ampliació de govern, entre altres coses, perquè sembla que En Comú Podem, actual soci d'Esquerra Republicana, és molt reticent a aquesta ampliació. Així que d'entrada, i amb l'Octavi que segueix el dia a dia de l'actualitat política, et pregunto, en fi, com ho veus? Perquè portem setmanes, per no dir mesos, d'abans de les eleccions al Parlament de Catalunya, parlant d'aquesta possible ampliació de govern. A dia d'avui, com veus el tema? Home, bueno, primer bon dia. Jo crec que si no hi hagués hagut les eleccions del 14 de febrer, el pacte ja estaria fet de fa setmanes. Des de finals del 20 ja se'n parla, a quatre bandes. Les eleccions del 14 de febrer ho van trastocar tot. S'ha posat ara després la direcció nacional dels comuns, perquè recordem que l'única veu dels comuns que hem tingut pública en les últimes setmanes ha sigut precisament de Barcelona. I jo crec que tot s'està preparant, tot està ja doncs, donant passes, per sensació personal, sortida dels comuns del govern municipal i entrada de la CUP i de Junts, el que comentaves tu. Amb Junts fa setmanes que tot està ja acordat, amb les quatre regidories, no? Comerç, contractació, parcs i jardins i serveis socials per Junts, i amb la CUP ja se sap que les coses van més lentes, són assemblearis, ho han de passar per assemblea, segurament en les formes doncs, són més durs que Junts, però jo crec que el mes de maig tindrem un canvi de govern a Tarragona, és la sensació que tinc. Un canvi amb tres forces polítiques i, per tant, fora En Comú Podem. És que jo crec que la situació ha arribat a un moment, a un punt, que ja és difícil fins i tot tirar enrere, no? Per part d'Esquerra. Esquerra ha rebut l'aval de la militància doncs, per tirar endavant aquest acord independentista amb Junts i CUP. Seria el primer gran ajuntament de Catalunya amb un govern amb les tres forces independentistes, perquè ni Girona, Lleida ni Barcelona tenen aquest pacte, i a mi em dóna la sensació que això està ja bastant avançat. Jordi, com ho veus una mica més des de la distància? Home, jo ho vaig seguint molt a través de l'Octavi Saumell, que ell va enviant via WhatsApp doncs, les coses que les informacions que va penjant, que va elaborant sobre aquesta negociació, que sí que s'està fent molt llarga. I jo recordo que li vaig fer una entrevista amb el Pau Ricomà, l'alcalde de Tarragona, i jo diria que poques setmanes després de la presa de possessió com a alcalde, i ja ella aspirava a un govern a quatre, és a dir, en aquell moment ja havia signat el pacte de govern amb comuns i ampliar-lo amb Junts i la CUP. I clar, estem parlant de fa pràcticament, ja han passat dos anys, estem a l'equador del mandat, i aquesta ampliació no s'ha fet. I segons aquestes informacions que està doncs, explicant l'Octavi, aquest govern a quatre no es farà, sinó que hi ha un canvi de cromos i canviarà els dos regidors dels comuns pels tres de Junts i els dos de la CUP. No sé, jo el que diria amb els comuns és que miressin cap a Lleida. A Lleida hi ha un pacte amb Junts i Comuns i Esquerra, amb l'alcalde d'Esquerra, amb el Miquel Puello, des de l'inici del mandat. I no ha passat res, no s'ha enfonsat el món. Hi ha hagut aquest nou cicle electoral, hi ha hagut aquestes eleccions i el pacte continua vigent. Sí que cada ciutat és un món i aquí Tarragona és un altre. I potser l'error va ser aquest, de no pactar un govern més ampli en aquell inici de mandat, que era un moment de canvi, i esperar ampliar-lo més endavant, que s'ha anat tot posposant, i hem vist com doncs, les eleccions al Parlament de Catalunya interfereixen, com sempre interfereixen, com han interferit moltes vegades, en la formació de governs municipals.
Estaríem, per tant, doncs, davant d'una interferència de les estructures polítiques de Barcelona en la política tarragonina, en el sentit de dir que si en Comú Podem no accepta aquest pacte o aquesta entrada, per exemple, públicament s'ha parlat molt d'aquells no volen un govern amb Junts per Tarragona a la ciutat de Tarragona, igual que tampoc el volen a nivell de Catalunya. Creus, Octavi, que és un tema de direcció nacional o també és un tema dels propis regidors d'en Comú Podem i de la militància d'en Comú Podem a Tarragona que no volen aquesta ampliació de govern? Absolutament, és una interferència de la direcció nacional. Ara el Jordi citava Lleida, jo no me n'aniria tan lluny, jo me n'aniria al Consell Comarcal del Tarragonès, els comuns estan al govern amb Junts i PSC. Estem aquí un Consell Comarcal segurament no té tanta projecció política ni mediàtica com un ajuntament, no? com el de Tarragona. Sí, sí, el que hem dit, a mi se'm fa difícil que ara vetin a Junts per Tarragona després d'aprovar dos pressupostos municipals, d'evitar una moció de censura. Recordem que Didac Nadal va evitar una moció de censura. S'ha aprovat un romanent de 12 milions d'euros del 2020 per gestionar-lo al llarg d'aquest 2021. S'han aprovat pressupostos d'Espimsa, per exemple. Els comuns han votat a favor de pressupostos d'Espimsa de Didac Nadal. S'han aprovat pressupostos de l'Institut Municipal de Serveis Socials, que presidit per la Carla Aguilar. I jo crec que si no arriba a ser pel 14F i per el veto de Jessica Albiach a Junts, però recordem que Junts per Tarragona no és Junts per Catalunya, sí que es va presentar i va ser la candidatura avalada per Carles Puigdemont el 2019, però ara mateix Junts per Tarragona són tres regidors independents, tres regidors que no es deuen a cap assemblea ni a cap estructura de partit. Van per lliure, no? Podríem dir. Van per lliure. Junts per Catalunya, de fet, ja té una executiva local amb un cap local que fan una vida completament paral·lela a Junts per Tarragona. I sí que a nivell nacional sí que pacten amb Junts, però estic segur que si el grup de Junts per Tarragona es digués d'una altra... Canvies el nom del grup municipal, no hi hauria cap mena de problema per avalar aquest pacte, que ja et dic, que han aprovat dos pressupostos, romanents de tresoreria, etc. I la relació aquests dos anys ha sigut bona, fins al punt que les negociacions abans del 14 de febrer, Carla Aguilar va oferir la regidoria de serveis socials a Junts. Fins aquí. Sempre es parla molt, no? Històricament, Jordi, s'ha parlat molt de la política tarragonina, de la política catalana, en el sentit, o de les polítiques municipals, no? De separar sempre, però moltes vegades es demostra que això, que la política nacional influeix també en les polítiques locals. En tot cas, si s'arriba a produir aquest pacte amb les tres forces independentistes, Esquerra, Junts i la CUP, en una ciutat com Tarragona, amb aquesta projecció que té nacional, creus que tindria o tindrà un impacte important? Pot tenir un impacte important a nivell general de país? Jo crec que no. Jo crec que si mirem la geografia catalana, veiem pactes de tota mena, tot arreu. Aquí a Reus tenim un pacte en què es van entendre Junts i Esquerra, per exemple, amb dificultats, però es van entendre. En canvi, la CUP està a l'oposició. És que veiem composicions molt, molt diferents. I no crec que hagi de tindre una influència molt gran. El problema dels comuns és que, ha fet, aquest això de ser l'aigua i el vi o l'aigua i l'oli amb l'espai postconvergent o l'espai convergent, això ve de l'època ja de Rafael Ribó com a coordinador d'iniciativa, a finals dels 80 que era, i els 90, que era allò el gran fuet, diríem, a nivell de fuetejada de convergència. I això s'ha anat perllugant en el temps i trobem poquíssimes excepcions. Potser ha sigut l'aprovació dels pressupostos catalans, aquests últims pressupostos del Parlament de Catalunya va ser potser l'única excepció que hem tingut, o pactes com aquests de Lleida, en una gran ciutat. En municipis petits veurem coses molt, molt estranyes, però així com a gran municipi en què s'hagin entès l'espai dels comuns i de l'antiga iniciativa i l'espai postconvergent, veiem molt poques excepcions. Aquí a Tarragona hi havia una oportunitat, i més amb tot això que diu l'Octavi, que Junts per Catalunya a Tarragona no és exactament Junts per Catalunya, és una cosa una mica diferent. Per tant, era un moment de fer un pacte, de majoria, majoria absoluta, sí, 14 regidors, i ens quedarem això, ens quedarem amb 12, ens quedarem una mica a mig camí per acabar de passar aquest mandat. Jo crec que estem davant d'un mandat de transició, aquest primer mandat de Pau Ricomà és un mandat de transició, és el mandat post-Ballesteros, i ara sí que entrem, jo crec que amb aquest pacte sí que entrarem en aquesta segona fase de mandat, que serà molt en clau 2023. En clau de quins són els caps de llista, quines són les estratègies de cara a unes eleccions, que seran això, seran aquesta revàlida
de Pau Ricomà o l'alternativa que seria el retorn del PSC a l'alcaldia. Jo crec que en aquest moment, veient com Ciutadans s'ha enfonsat com un castell de cartes, com el PP està en mínims i suposo que està amb molta por de cara a què passi amb Vox el 2023 a l'Ajuntament de Tarragona. Junts també està, ja ho veiem, en un procés totalment de transició. Veiem això, que serà un cara a cara entre Pau Ricomà, si acaba sent el candidat d'Esquerra a l'alcaldia, que suposo, espero que sí, i el candidat o candidata del PSC. Jo crec que anem cap aquí. El Jordi ja obre molts fronts que us volia plantejar precisament per l'equador del mandat, però deixeu-me abans preguntar-vos, perquè tenim les negociacions de Tarragona, tenim les negociacions del govern de Catalunya, si s'arriba a un acord en les properes setmanes, recordem que el termini s'acaba el 26 de maig entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya per formar el govern a la plaça de Sant Jaume, a la Generalitat. Això creus, Octavi, que pot tenir alguna influència a Tarragona o, en fi, són ja camins paral·lels en què si es forma aquest govern independentista, a priori, presidit per Pere Aragonès, això no hauria de tenir o no tindrà cap influència en la marxa de les negociacions de Tarragona. Jo crec que el pacte de Tarragona és un pacte en clau local. Junts per Tarragona no té res a veure amb Junts per Catalunya. Esquerra, doncs, ha dit per activa i per passiva que és un pacte en clau Tarragona. Sí que és cert que Pere Aragonès ha posat l'exemple de Tarragona, la via Tarragona, en diverses ocasions, no? Amb entrevistes, amb compareixences públiques. Aquesta via Tarragona, que era amb els comuns, segurament, aquesta via ampla que van dir a les eleccions del 14 de febrer, segurament doncs, es transforma una miqueta en clau independentista, passa de ser un gran pacte de independentistes i sobiranistes amb els comuns, passa a ser el gran pacte independentista de Catalunya ara mateix. Recordem que Tarragona serà, si entra la CUP al final, si l'Assemblea ho avala, serà el primer gran ajuntament, la primera capital de província de Tarragona que la CUP entrarà en un govern, no ha passat mai, passaria per primera vegada a Tarragona. I sí que és cert que el que diu el Jordi, que quan arribem a l'equador del mandat, diguem que tot fa baixada ja, i es comencen a parlar ja de més de política i no tant de gestió, i estic d'acord, doncs, que segurament seria, si hi ha aquest pacte, doncs, que recordem que estarà en minoria, que serà un pacte independentista que dependrà d'un partit no independentista, serà interessant veure la gestió de tot plegat, doncs això, amb vistes al 2023 i segurament un any de tranquil·litat, però quan falti un any per les eleccions ja veurem com es tensa tot plegat. Ara seguim per aquest camí, però abans m'agradaria preguntar-li al Jordi alguna reflexió, algun comentari sobre les negociacions al Parlament de Catalunya per formar govern. Han passat ja més de 2 mesos. Com veus tot plegat? Ahir hi havia aquesta reunió que alguns han qualificat com una mena de cimera a la presó de Lledoners per desencallar. Creus que hi haurà govern en pocs dies? I en tot cas, com creus que neix aquest govern després d'unes negociacions tan llargues, després de les eleccions el 14 de febrer? Jo crec que és un pacte inevitable, però és que pràcticament sabíem que era inevitable el 14 de febrer, però també s'ha de representar aquest pacte. I la representació d'aquest pacte, quin és? Doncs és un Junts que diríem que ven molt cara la seva pell, perquè clar, Junts fins ara era, en aquest hipotètic pacte de govern, era el soci majoritari i ara, en canvi, és el soci minoritari per 30.000 vots. Però és el soci minoritari, per tant, la presidència s'ha per l'altre partit, per Esquerra Republicana, i això hi ha sectors de Junts que li costa molt. Però, clar, anar cap a una convocatòria electoral és un suïcidi. I per l'altre, també, quedar fora del govern vol dir, doncs, quedar fora, és a dir, molts càrrecs de Junts queden fora del govern, es queden sense càrrec, no parlem només de consellers, sinó que parlem de tot el sotogoverno, totes les agències que hi ha que pengen de la Generalitat. Jo, mira, per venir a la broma, els xiringuitos que parlava Carlos Carrizosa, però que són agències que pengen i que en certa manera, quan se reparteix el poder, doncs, diuen això és per mi, això és per tu, això és per l'altre, i això Junts crec que no pot assumir queda fora del govern. Per tant, és un pacte inevitable, però que s'ha d'acabar, doncs, de representar, i Junts ha de semblar que ho ven molt car, que Esquerra li costa, i estem en això. Jo crec que durant aquest mes de maig serà el mes en què signarà el pacte de govern, però no sé dir-te si serà la primera setmana de maig o serà l'última de maig, esperant pràcticament sota la botzina, com ja estem acostumats en algunes convocatòries electorals. Jo crec que és això, que anem a un nou pacte de govern independentista
Passa que, a veure, com l'acaben d'estructurar, com acaben d'estructurar el govern per no tenir els numerets que vam tindre en l'últim mandat, en l'última legislatura. Això veurem, és que hauríem de, doncs, d'aconseguir trobar aquests mecanismes que no faci que en alguns cops s'afregui el ridícul. Veurem com avança això, perquè, com dèiem, el límit s'acaba el 26 de maig, això vol dir que hi ha menys d'un mes per acabar de tancar aquest acord a nivell de país. Però tornem a la plaça de la Font, tornem a Tarragona. Tant el Jordi com l'Octavi ja esmentaven l'equador del mandat. Aquest mes de maig farà 2 anys d'aquelles eleccions que van portar Pau Ricomà a l'alcaldia. Ha estat més tranquil, Octavi, malgrat que sigui un govern en minoria, amb només 9 regidors de 27, ha estat més tranquil·la la gestió del que es podria esperar? Com ho analitzes? La pandèmia, clar, que ens ha canviat les vides i, per tant, també ha canviat la vida política municipal i la vida de la política del país. Quina sensació tens? S'han aprovat 2 pressupostos, com ja esmentaves, Hi ha hagut aquesta aprovació també de la modificació de crèdit amb el romanent del 2020. Ha estat més plàcid del que es podia esperar? Jo crec que la gestió del dia a dia ha sigut la més complexa de l'última dècada. Doncs recordem, doncs, que vam començar ja amb l'accident d'Icocse, les manifestacions post-sentència de l'octubre del 19, algun accident químic a banda del d'Icocse, la pandèmia, que ens ha canviat totalment el panorama. El dia a dia ha estat molt complicat, d'aquí segurament el pacte que es faci, perquè necessiten més mans per gestionar aquesta situació tan complexa. Però sí que és veritat que políticament jo crec que s'esperaven més problemes. Junts per Tarragona i CUP crec que han fet un exercici de responsabilitat, segurament per la situació derivada, no?, de la crisi de química, de la crisi de la pandèmia, però sí que és cert que de moment s'han tret els 2 pressupostos, que una vegada i estàs a l'equador del mandat, el tercer any cap al 22, doncs te'n pots anar a una moció de confiança vinculada a l'aprovació d'uns pressupostos i et plantes el 2023, que pots prorrogar perfectament pressupostos perquè hi ha eleccions. Amb la qual cosa, crec que l'equador del mandat ha sigut políticament, doncs, còmode, si bé és cert que es necessiten mans, i del dia a dia sí que ha sigut complicat. Això des del punt de vista del govern. I dels partits de l'oposició, en aquests primers 2 anys de mandat, com has vist el PSC, a Ciutadans, al Partit Popular? En transició. Bueno, uns en dissolució, com els Ciutadans, crec que queden els músics del Titanic, ara mateix allà, i el PP, doncs, el que deies tu, no? En fi, a l'expectativa de Vox, ja veurem si hi ha aquesta unió per les municipals amb Ciutadans o no, que jo crec que és l'única via que poden tenir. I la gran incògnita, ho citava el Jordi, és el PSC. PSC ara té un grup municipal que del 2023 crec que el 70%, 75% dels regidors no seguiran. Amb la qual cosa està en plena transformació aquest partit. S'ha de veure, doncs, aquest moviment de Rubén Viñuales al Parlament, a veure si té una transposició a nivell municipal, si Berni Álvarez acaba donant el pas i es consolida com a la plaça de la Font, què passa amb Sandra Ramos. És un partit, doncs, que acaba una etapa llarga, amb un lideratge molt, molt fort, doncs, que haurà sigut de 20 anys, perquè Ballesteros es va presentar per primera vegada el 2003 i acabarà el 2023, i pel PSC, si arriben a temps, jo crec que el punt d'inflexió per tenir opcions reals de tornar a manar serà el cas Inipro. Si Ballesteros surt indemne del cas, doncs pot ser, doncs, un punt d'inflexió important, però tot sembla indicar que no hi haurà sentència encara el 2023, tot va molt lent, no? Llavors és un partit, doncs, que està ara mateix en transformació. Jordi, quina anàlisi fas tu d'aquests primers 2 anys de mandat municipal a Tarragona i com veus les perspectives? Algunes ja les apuntaves en una resposta anterior, però com veus el panorama d'aquí al 2023? Sí, el curiós és que la pandèmia, diríem, que per una banda ha complicat molt, és una paradoxa, ha complicat molt la gestió del govern municipal perquè s'ha hagut d'afrontar un problema, una crisi tan inesperada com gegantina, com una cosa que no es veia des de feia dècades o pràcticament un segle, des de la grip espanyola, però per l'altre fet que, clar, que el tindre de centrar-se en la gestió de la pandèmia, doncs amb això ja tens un relat de govern. No et cal crear altres coses, perquè si mirem la gestió de govern en general, doncs, d'aquest govern d'Esquerra i Comuns, podem destacar molt poques coses. Ho hem de destacar que Tarragona s'ha convertit en una ciutat 30, que només se pot circular 30 per hora. I s'han fet moltes petites coses, però no hi ha un gran relat de mandat. Per tant, jo crec que el que vol aconseguir Esquerra és una majoria més àmplia, una més comoditat de cara al 2023 aconseguir, doncs, realment
doncs, deixa la seva empremta en Tarragona. Vull dir que hi hagi un abans i un després de Tarragona amb Esquerra Republicana, com va passar amb l'alcalde Nadal i com crec que no passa tant amb Ballesteros. Les perspectives del 2023 és això. Tenim el PSC que s'ha d'acabar, ha donat tres noms a l'Octavi. Per tant, jo crec que no sé si hi haurà primàries, si hi haurà doncs, una decisió de Ramon y Cajal unitària i es dirà un nom, però jo crec que són aquests noms. És la persona de partit com és Sandra Ramos, una persona més nova i més vinculada a la ciutat com és Berni Álvarez, i Rubén Viñuales, una persona que ve d'un altre partit, que ara ja és diputat d'aquest mateix del PSC, com a gran fitxatge. Hi ha aquestes tres opcions, no sé si hi ha algun tapat, això sembla ja quan s'escull el Papa de Roma, que pot ser que algun entri candidat i surti allò que entra Papa i surt cardenal, en el cas pot ser que surti candidat però no surti alcaldable, i potser que hi hagi algun altre nom que generi més consens, no ho sé. Jo crec que el PSC és això, estan mirant de mandat i hem de veure com acaba el que diu l'Octavi. Ja sabem com funciona la justícia en aquest país. La majoria de vegades és molt lenta, i en el cas Inipro està sent molt lenta, i només sóc que no tinguem notícies del cas Inipro fins al proper mandat. Mm-hmm. Acabo la tertúlia, companys. No sé si ja havia tallat el Jordi, potser. Això de la distància telemàtica, sempre és, les connexions telemàtiques sempre és una mica complicat. Deia que volia acabar la tertúlia fent-vos una pregunta molt concreta i també buscant una resposta concisa. Jordi i Octavi, però començo per tu, Jordi. Dos anys després, creus que s'ha consolidat Pau Ricomà a l'alcaldia de Tarragona? Jo crec que sí, perquè i s'ha consolidat sobretot perquè no es veu una alternativa a l'oposició, el que diem. Un partit en dissolució total, un altre partit que s'ha reduït molt com el PP i que veiem doncs, com fa pràcticament doncs, sempre unes declaracions molt, molt de llibre. Jo llegíem ara que va dir el cap de llista, portaveu de Popular, va dir que Tarragona és una ciutat sin ley. La Sinley no tinc tan clar. I el PSC, que està, és un partit que encara no acaba d'assumir potser el seu nou rol, i és això. Vull dir, en canvi, Ricomà és l'alcalde, i l'alcaldia sempre dona una pàtina. Per tant, jo crec que te consolida, per molt malament que ho facis, o per poc que facis, ja et consolida. I més amb aquest canvi de govern, que serà doncs, un cop de punt sobre la taula, de dir, doncs, jo trio els meus aliats en el govern, i serà això, potser no és aquest segon mandat, aquesta segona part del mandat en què entrarà amb aquests nous socis. Jo crec que sí, i el que diem, a Junts també estan en un procés de transició, per tant, fins i tot la CUP també està en un procés de transició, i l'únic partit que té un cap de llista consolidat és Esquerra en Pau Ricomà. Octavi, la mateixa pregunta. Jo crec que Pau Ricomà s'ha consolidat com a alcalde de Tarragona, però no s'ha consolidat com a líder territorial del camp de Tarragona. És a dir, jo crec que va ser un error estratègic deixar la Diputació de Tarragona, on recordem hi ha Noemí Llaurador, hi ha Carles Pellicer, hi ha alcaldes de Torredembarra, alcaldes de Salou, alcalde de Cambrils, estan tots allà. Penso que, i si ara Pere Aragonès té la presidència de la Generalitat, consolida encara més el poder d'Esquerra, que també té la Diputació de Tarragona, però penso que Pau Ricomà ha fet molta feina dins de la ciutat, sobretot en l'àmbit cultural també, etc. Però penso que li falta ara mateix lideratge territorial doncs, de capital de província, que és ara mateix Tarragona, i crec que serà el gran repte de cara al segon tram de mandat. Potser, Octavi, això passa perquè doncs, Pau Ricomà està en l'etapa vital en què està. Vull dir, som home que, vull dir que ja arriba a l'alcaldia de Tarragona quan ja és avi, entre comalles, és avi perquè és avi realment. Té més de 60 anys. Per tant, tampoc, així, si fos un alcalde molt jove, de 40 anys, que pogués tenir, diríem, o aspiracions a nivell territorial o a nivell català fins i tot, però crec que Pau Ricomà ho ha deixat clar en alguna entrevista, ell només pensa en Tarragona. Per tant, això potser ha de ser algun delfí, diríem, del seu govern, que sigui el seu hipotètic successor o successora, que sigui la persona que tingui potser aquestes aspiracions més grans. I hem de veure també com queda el govern català, el futur govern català, i si hi ha algun conseller republicà del Camp de Tarragona.
Ara esteu obrint una sèrie de temes molt interessants, així que, si voleu, us convido a continuar la tertúlia d'aquí 2-3 setmanes. Només una dada, Ricard. Però... I parlem de líders territorials i de lideratges a Catalunya. Pau Ricomà crec que té 63 anys. Joe Biden acaba de ser president dels Estats Units amb 78. Sí, aquest també seria un altre tema de debat. Companys, ho deixem aquí. Se'ns ha acabat el temps en aquest matí de dimecres. Jordi Salvat, gràcies per participar en aquesta estona de tertúlia. Que vagi molt bé. Fins la propera. Un plaer, com sempre. Gràcies també, Octavi Saumell, company del Diari de Tarragona. Fins la propera tertúlia. Merci, gràcies. Avui hem parlat bàsicament de política municipal, de política tarragonina en aquest Tarragona 100% amb l'Octavi Saumell i el Jordi Salvat, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.